Quines conseqüències té el bruxisme? Les persones bruxistes solen presentar mals de cap, coll, zona de l'oïda, articulació temporomandibular, dolor a la zona de les cervicals, esquena i musculatura facial i oral, a més de sorolls nocturns. Això és degut a una sobrecàrrega de la musculatura, la qual està adaptada per estar activa durant aproximadament 4 hores diàries i que, tanmateix, treballarà durant més temps si tenim aquest hàbit, que pot ser tant nocturn com diürn. Generalment, passa que estem realitzant activitats que requereixen concentració o esforç.